Eti anàlisi. Aquest treball ha sigut realitzat per Laura Tellez, Winona García i Claudia Martínez. Estudiem a la Universitat de València, amb el professor Dr. Manuel Martí i Vilar, a l'assignatura i curs d'Ontologia i Valors d'Igualtat, grup F, curs 2018. A continuació, vegem les referències bibliogràfiques. El nostre perfil és el psicòleg de la intervenció social. Aquesta està lligada als serveis socials. És l'encarregada de millorar la qualitat de vida de les persones de manera proactiva i preventivament, també de manera individual, grupal o a les estructures de la societat. Redueixen i prevenen les situacions de risc personal i social de diferents maneres. El psicòleg de la intervenció social té diferents funcions: assessorament i consulta, direcció i gestió, formació, investigació, atenció directa i planificació i programes. També actua en diferents àmbits d'actuació, com són en comunitats i famílies, en persones de la tercera edat, en minories socials, en la joventut, en les dones, els immigrants i en persones amb deficiències o minusvalies. Els valors que treballem en aquest treball són els valors d'igualtat. Aquests signifiquen que tots els ciutadans som iguals davant la llei. Tots tenim els mateixos deures i drets sense cap tipus de discriminació. Nosaltres anem a treballar amb el valor d'igualtat del respecte, de la llibertat i d'igualtat de gènere. A continuació, us presentarem el nostre dilema, una reivindicació pacífica. En un barri conflictiu, la població LGTB vol fer una reivindicació pacífica que consisteix a fer una marxa pels carrers del barri per tal de donar visibilitat al col·lectiu. Demanen permís a l'Ajuntament per a poder fer-la, però no li concedeixen per motius ideològics. Els organitzadors de la marxa pensen que ja és tard per a retirar la proposta, ja que està tot planificat i això no és un motiu, per la qual cosa demanen a la policia suport per a aquest dia. Al tractar-se d'un barri conflictiu, saben que poden ser agredits per les persones que no respecten la seva sexualitat ni la seva identitat de gènere. Quan arriba aquest dia, la marxa es celebra. La policia no acudeix a l'acte, seguint les ordres que l'Ajuntament li ha dit i, com va ser predit, les persones LGTB+, que participen a la marxa acaben sent agredides. Hi ha gent al voltant, tant vianants com treballadors de la zona, que s'acosten a veure el que passa. Però al veure que es tracta d'una agressió, simplement observen i no fan res per detindre els agressors i defendre a les persones agredides. Opcions. A. El psicòleg decideix que és millor parar la marxa i jutjar els que l'han organitzada i feta sense permís, deixant lliure els agressors i les persones que han vist el que ocorria i no han fet res. L'Ajuntament no té cap culpa perquè ja els havia dit que no podien fer-la. Opció B. El millor és que la marxa seguisca i que els membres LGTB+, puguen reivindicar-se encara que siga sense permís, retirant a les persones que els agredeixen i jutjant-les per agressió. L'Ajuntament també té culpa del que ha ocorregut, ja que això no és motiu per a no donar permís. Opció C. El psicòleg decideix que és millor que la marxa es detinga i siguen jutjades les persones que l'han organitzada i els agressors. L'Ajuntament fa el correcte en la seva ideologia. A continuació, veurem quins articles vulnera cadascuna de les opcions. L'opció A vulneraria l'article 17, ja que el psicòleg no està capacitat per a jutjar a ningú per haver comès un mal acte. També vulneraria l'article 6, per deixar lliure als agressors i no protegir els drets humans. També vulneraria l'article 24, ja que el psicòleg utilitza el seu poder com a psicòleg per a parar la marxa. En l'opció B, vegem que el psicòleg vulnera l'article 17, ja que no pot autoritzar una marxa. Pel mateix motiu, també vulnera l'article 20 i l'article 23. No pot contradir una ordre o decisió que ha pres un càrrec superior. En l'opció C, vegem com també es vulnera l'article 24. Utilitza el seu poder com a psicòleg per a parar una marxa i l'article 29, ja que el psicòleg no té cap poder en aquesta decisió, que aquest article també es vulnera en l'opció A i en l'opció B. Quina penseu vosaltres que és la millor opció? La nostra opinió. Considerem com a millor opció la B, per diferents motius. Primerament, perquè tots tenim dret a manifestar el nostre pensament de manera correcta i respectant els demés. Segonament, per donar visibilitat, ja que fa que la gent el comprenga i entenga que no són diferents en quant a persones. Tercer, ja que l'Ajuntament, per tenir una ideologia diferent, no pot negar que aquest acte es doni.
I per últim, en aquesta opció s'aparta la gent violenta que pot anar en contra d'aquest acte, i així podria donar el seu missatge a aquesta gent sense interferències ni males imatges. I per últim, una pregunta per a pensar. Penses que és necessari fer marxes per reivindicar i donar visibilitat a un tema, encara que no siguin permeses?